Practica amb diàlegs nivell intermedi, sèrie 3. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. Avui veurem diàleg 1, diàleg 2 i diàleg 3. Al final dels 3 diàlegs veurem la traducció al castellà. Comencem. Diàleg 1. La carta és molt llarga. No sé què triar. Jo no tinc gaire gana. Agafem alguna cosa per compartir? Què et ve de gust? He vist que tenen humus. I la taula de formatges? Sembla molt bona. O el pernil. Però potser és massa menjar. Tens raó. Agafem l'humus i unes olives? Perfecte. I per beure, jo prendré una aigua amb gas. Doncs jo demanaré una copa de vi. La carta és molt llarga, no sé què triar. Jo no tinc gaire gana. Agafem alguna cosa per compartir? Què et ve de gust? He vist que tenen humus. I la taula de formatges? Sembla molt bona. O el pernil. Però potser és massa menjar. Tens raó. Agafem l'humus i unes olives? Perfecte. I per beure, jo prendré una aigua amb gas. Doncs jo demanaré una copa de vi. Diàleg 2. Ei, Marc, aquest cap de setmana vols fer alguna cosa? Sí, m'agradaria fer una mica d'esport. Fa dies que no em moc gaire. Doncs podríem anar a caminar per la muntanya. Bona idea. Coneixes algun lloc bonic a prop d'aquí? Sí, hi ha una ruta que segueix el riu. No és gaire difícil. Podríem sortir dissabte al matí. A quina hora et va bé? A les 9? Així no farà tanta calor. Fet. Fins dissabte. Ei, Marc, aquest cap de setmana vols fer alguna cosa? Sí, m'agradaria fer una mica d'esport. Fa dies que no em moc gaire. Doncs podríem anar a caminar per la muntanya. Bona idea. Coneixes algun lloc bonic a prop d'aquí? Sí, hi ha una ruta que segueix el riu. No és gaire difícil. Podríem sortir dissabte al matí. A quina hora et va bé? A les 9? Així no farà tanta calor. Fet. Fins dissabte. Diàleg 3. Bon dia, Jordi. Pots fer un cafè? Sí, però només tinc 5 minuts. El client ha demanat si podem presentar una altra proposta amb les noves condicions. No hi ha gaire marge, però podem millorar els 2 últims punts. Tenim la reunió demà al matí, oi? Sí, a 2:15. Si vols, ara mateix preparo un esborrany. Perfecte. Envia'm-el quan el tinguis. Bon dia, Jordi. Pots fer un cafè? Sí, però només tinc 5 minuts. El client ha demanat si podem presentar una altra proposta amb les noves condicions. No hi ha gaire marge, però podem millorar els 2 últims punts. Tenim la reunió demà al matí, oi? Sí, a 2:15. Si vols, ara mateix preparo un esborrany. Perfecte, envia'm-el quan el tinguis. Ara veurem les traduccions al castellà. La carta és molt llarga. No sé què triar. La carta és muy larga. No sé què elegir. Jo no tinc gaire gana. Agafem alguna cosa per compartir? Yo no tengo mucha hambre. ¿Cogemos algo para compartir? Què et ve de gust? ¿Qué te apetece? He vist que tenen humus. He visto que tienen humus. I la taula de formatges? Sembla molt bona. O el pernil. Y la tabla de quesos? Parece muy buena. O el jamón. Però potser és massa menjar. Pero quizás es demasiada comida. Tens raó. Agafem l'humus i unes olives? Tienes razón. Cogemos el humus y unas aceitunas? Perfecte. I per beure, jo prendré una aigua amb gas. Perfecto. I para beber, yo tomaré un agua con gas. Doncs jo demanaré una copa de vi. Pues yo pediré una copa de vino. Diàleg 2. Ei, Marc, aquest cap de setmana vols fer alguna cosa? Ei, Marc, este fin de semana ¿quieres hacer algo? Sí, m'agradaria fer una mica d'esport. Fa dies que no em moc gaire. Sí, me gustaría hacer un poco de deporte. Hace días que no me muevo mucho. Doncs podríem anar a caminar per la muntanya. Pues podríamos ir a caminar por la montaña.
Bona idea. ¿Conoces algún lloc bonic a prop d'aquí? Buena idea. ¿Conoces algún sitio bonito cerca de aquí? Sí, hi ha una ruta que segueix el riu. No és gaire difícil. Podríem sortir dissabte al matí. A quina hora et va bé? Sí, hay una ruta que sigue el río. No es muy difícil. Podríamos salir el sábado por la mañana. ¿A qué hora te va bien? A les 9, així no farà tanta calor. A les 9, así no hará tanto calor. Fet, fins dissabte. Hecho, hasta el sábado. Diàleg 3. Bon dia, Jordi. Pots fer un cafè? Buenos días, Jordi. ¿Puedes tomar un café? Sí, però només tinc 5 minuts. Sí, però solo tengo 5 minutos. El client ha demanat si podem presentar una altra proposta amb les noves condicions. El cliente ha pedido si podemos presentar otra propuesta con las nuevas condiciones. No hi ha gaire marge, però podem millorar els dos últims punts. Tenim la reunió demà al matí, oi? No hay mucho margen, pero podemos mejorar los dos últimos puntos. Tenemos la reunión mañana por la mañana, ¿verdad? Sí, a 2:15. Si vols, ara mateix preparo un esborrany. Sí, a las 8:30. Si quieres, ahora mismo preparo un borrador. Perfecte. Envia'me'l quan el tinguis. Perfecto. Envíamelo cuando lo tengas. Si t'ha servit aquest vídeo, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal si encara no ho has fet, activa la campaneta per rebre notificacions dels propers vídeos. El teu suport m'ajuda molt. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.